Amics d'Evall, bon dia tingueu. Intentaré expressar de manera molt escueta el que és la meva opinió sobre les necessitats del país i el que podríem fer. No deixen de ser una opinió personal. La baso sobretot en la imperiosa necessitat que tenim d'una indústria forta, potent, que en aquests moments està desapareixent del nostre país, d'una indústria local amb capacitat de decisió local. Per tant, dintre d'aquest entorn i dintre de les 4 o 5 paràmetres bàsics que ha de tenir tota organització, com són qualitat, velocitat, confiabilitat, cost i flexibilitat. Dintre d'aquests paràmetres fonamentals és on crec que hem de crear, ser capaços de crear empresa com hem sigut capaços de fer fins no fa tants anys, però que ho hem anat perdent. I per altra banda, una altra premissa de base és que la nostra administració no té recursos, per tant no podem confiar en ella, o en té molt pocs. I evidentment podem fer desitjos del que ha de fer l'administració, però si no hi ha quartos, no hi ha quartos. Per tant, l'ús racional dels recursos que avui disposem és absolutament imprescindible. És obvi que ha de promoure les inversions estrangeres, ja ho sé. Ho està dient aquests dies, també. Però això no és l'únic. El que hem de tenir és creació d'empresa local. Una empresa internacional que vingui aquí, com la que jo vaig representar en algun moment de la vida, està clar que va afavorir molta petita empresa, però el dia que se'n va anar va ser un desastre, com ara l'estem vivint en un altre cas. Per tant, és bo que hi hagi empresa internacional, però és bo, molt millor, que hi hagi empresa local, amb capacitat de decisió local, i això s'ha de crear. Clar, tenim recursos? Sí, però pocs. Per tant, focalitzem, definim què volem treballar, demanem a l'administració que tingui un pla estratègic, fem-lo junts, empreses, empresaris, associacions empresarials, qui sigui, tots els agents socials, pocs, perquè les reunions, les comissions no serveixen per gran cosa, i definim què volem, quin país volem, i llavors tinguem un compromís a 10 anys, que és el que necessita un pla industrial de país. No és ni més ni menys. I a fons, anem-hi. Per tant, tinguem un pla estratègic i, a més, obliguem a la universitat, que té recursos, pocs, però té recursos, a col·laborar amb les empreses. No a l'inrevés. Ja està bé de dir que les empreses han d'anar a la universitat. No. Fem que hi hagi més comunicació, més transparència i que la universitat estigui obligada a fer la transferència de tecnologia a les empreses, que fins ara és que no reben cap premi per fer-ho. Per tant, no es valora aquest esforç que fa la universitat, ni l'ús del seu coneixement. Per tant, és important. Per tant, si jo tingués de donar opinions sobre el que hauríem de fer, no deixen de ser alguns molt trivials. On és l'eficàcia pròpia de l'empresari, però que això més o menys ja ho fa. I n'hi ha alguns que ho fan més bé que d'altres. La gestió del propi diner. Què gasta per aconseguir? Què li costa guanyar €1? I què li costa? És a dir, cada euro invertit, en què produeix? Quin resultat li produeix? Quina venda li produeix? I aquesta mesura d'eficàcia la pot aconseguir a base de gestionar determinats recursos, els propis, per descomptat que els ha de gestionar molt bé. Ha d'aconseguir fons europeus. Catalunya és dels territoris que rep proporcionalment a la seva capacitat pocs fons europeus. Per què no els demanem? Per què no els hem de demanar? Això ja no ho sé. Però és obvi que el resultat és que en tenim pocs. Per tant, si poguéssim lligar un pla estratègic de l'administració amb les nostres pròpies fortaleses, doncs seria força bo. I jo diria tornar una mica a la tàctica de la vella, endeutar-se poc i endeutar-se amb el que tinguem uns certs graus de recuperació. Per tant, recomanaria clarament un enfoc a curt
i a mitjà termini. Oblidem-nos del llarg termini, almenys amb enfocs. Hem de crear capital. Això és el que han fet molts països que estaven absolutament a la ruïna després de la Primera Guerra Mundial, o el que va fer Corea després de la seva guerra civil amb Corea del Nord. És a dir, van enfocar-se a aconseguir resultats a curt termini, a tenir ingressos. Poder no és tan dramàtica la nostra situació, però ho és. Per tant, gestió a fons, lligada a una eficàcia. Fer bé les coses i aconseguir resultats. Per tant, hi ha un altre tema que seria la focalització. Focalitzar en el que som bons, focalitzar les nostres fortaleses, veure com ens podem agrupar, veure com podem obtenir aquell reforçament de les nostres fortaleses. I, per altra banda, diversificar els clients. No pot ser que tota la nostra venda depengui d'un sol client. Però això és de les regles bàsiques d'economia. Reconduïm-les. I, per altra banda, enterrem els productes obsolets, encara que avui ens donin diners. No hem d'arribar a situacions com General Electric, que ara s'ha de vendre quan ja no li produeix massa bons resultats les bombilles. Quan ell va ser el pioner, és fantàstic ser el pioner, però després s'ha de saber continuar aprofitant i evolucionant, perquè si no ens enquilossem. Per tant, clarament, buscar aquells nous productes fora i dintre de la pròpia organització, que aquest seria un altre dels punts. Evidentment, nous productes els podem trobar a fires, els podem trobar a la universitat. Hem de promoure la innovació tant a dintre com a fora. I l'hem de fer. Hi ha coses que les podem tenir més a prop de la mà. I si avui som forts en un tema, podem buscar altres empreses amb les que puguem col·laborar, tant en l'àmbit comercial com en l'àmbit tecnològic. I més val renunciar a un cert protagonisme de tipus personal, però poder tenir la fortalesa de sobreviure. No pot ser la tradició de Catalunya que només ens agrada la nostra empresa, només volem la nostra empresa, però aquesta situació ens està portant a la misèria. Només tenim moltes empreses, però molt petites. I està bé, es necessita l'empresa petita i l'empresa familiar, però no és el fi. Necessitem empreses grans, necessitem empreses mitjanes. I l'empresa mitjana a Alemanya és de 200 treballadors. I aquí de seguida una de 200 treballadors la considerem gran. Per tant, hem de sortir d'aquest petitisme en el que estem vivint. Hem de treballar entre el curt i el mig termini, tant com puguem. Però finalment hi ha el tema que per mi és fonamental, és saber agrupar-se. Ja ho he dit i ho repeteixo. Saber-nos agrupar, buscar fortaleses, saber-nos fusionar. No passa res. Què preferim, vendre una empresa a l'estranger? I perdem la lleialtat que hem donat als nostres empleats? Perdre tot el capital que hem creat, comercial, industrial, el coneixement que hem creat, però vendre-ho a l'estranger, ho entenc, naturalment és comprensible. Cadascú és lliure de fer amb el que ell és el propietari. Continuo pensant que és així. Però els diners no ens els emportarem. Per què no creem empresa? Empresa gran, potent, en capacitat internacional, en capacitat exportadora. Tenim potencial, tenim coneixement en el país i ho podem fer-ho. Agrupem-nos. Empreses que estan en caiguda, busquem d'associar-les, busquem d'empreses que valen, que tenen potencial intern, que tenen coneixement intern. Sumem-les. Ho podem fer. Hi ha exemples, tant a Espanya com a Catalunya, que ho han fet. Hem de recuperar aquell esperit empresarial
tan fort que hi havia hagut a Catalunya fa uns anys. El que va portar la màquina de vapor, el que va portar els telers, el que va portar els salts d'aigua, el que va portar tota l'energia que va portar, que encara hi ha empreses que valen molt en aquests moments, que són exportadores, que són líders mundials. Però hem de renunciar a una petita part del nostre ego. Per tant, veure morir empreses com està succeint en aquests moments, ho hem d'aprofitar. Ho hem d'aprofitar com una oportunitat de país. L'hem d'aprofitar, perquè si no quedarem com un desert. Per tant, animo a tots, animo als empresaris a unir-se, a formar fortaleses que d'alguna manera assegurin el futur del nostre país. Gràcies de nou per escoltar-me i bona sort a tots.